Els verds tiren amunt a la primera. El 3, de nou en folre, intentant descarregar el segon de l'any, refer-se de la caiguda de Sant Quintí, sobretot agafar confiança, descarregar aquest castell de nou que necessiten descarregar en el dia d'avui, en aquesta actuació, per seguir amb el que toca aquesta temporada. De moment ja tenim el pis de 15 col·locats, 6 anys que remunten ja al pis de 15. Cal dir que el passat divendres els verds ja van descarregar aquest castell assaig tot sencer. Per tant, avui a plaça, també amb un canvi que veiem al pis de 15, han reforçat aquesta estructura per tal d'agafar confiança i poder portar la plaça amb garanties amb aquesta canalla nova, la cassoleta ja remuntant al pis de 15, sobretot aquesta confiança d'aquest castell que necessita poder-se avui descarregar. Entren dosos d'aquest 3 de 9 fora dels verds i, com sempre, nerviós, evidentment, perquè recordem que venen d'una caiguda d'aquest castell. Dosos col·locats d'aquest 3 de 9, la cassoleta és dalt, l'enxaneta ja remuntant al pis de 15, el porten bé, seria bo que no l'anessin obrint més, que anessin defensant. Entra la cassoleta, el castell t'acorda, va bé, el castell va bé, vinga, som-hi, cassoleta col·locada, enxaneta dalt, a punt d'anar a carregar el 3 de 9, els castellers de Vilafranca, som-hi, enxaneta, 3 cops a peu, va, a punt de carregar, està maco, està parat, està molt bé, atenció a l'enxaneta, sí senyor, 3 de 9 en folre, carregat dels castellers de Vilafranca, comença la baixada. A poc l'enxaneta en aquesta baixada de la renga del castell, ara és com comença a patir una mica en el pis de 15 i de 6 anys, vinga, l'han d'aturar, l'han de parar, vinga, a veure, som-hi, s'ha de parar aquests nervis en aquesta baixada, que no es precipitin tampoc la sortida als osos del castell, com dèiem, els nervis, sobretot de la caiguda de l'altre dia a Sant Quintí, s'ha anat amplejant una mica a nivell de terços, s'està agafant ample per la part de baix, per ja dosos fora, tothom tranquil·litzat. Els verds aconseguiran descarregar el seu segon 3 de 9 en folre de la temporada i el més important, es trobaran de sobre aquell 3 de 9 carregat a Sant Quintí. Com dèiem, acabat una mica estirat a nivell de terços, una mica obert, els quarts parlant entre ells per la defensada del castell a la baixada, però almenys avui amb més seguretat l'han carregat força bé, la baixada una mica més treballada, però avui els verds han complert amb el que necessitaven, descarregar el castell de nou. Jo ho he fet també aquí a l'Hospitalet, una altra plaça que estrenen també els verds com a plaça de castells de nou pisos.